També hi ha la prestació per maternitat. En principi també es protegeix el descans pel fet d'haver tingut un nen, ja sigui biològic o adoptiu. La maternitat biològica és possible, però també la maternitat per adopció o acolliment familiar. En aquest cas, els beneficiaris han de trobar-se en alta al sistema de seguretat social i tenir un període mínim de cotització cobert. En el cas de maternitat biològica, la prestació durarà durant 16 setmanes ininterrompudes, excepte en cas d'hospitalització. Si es tracta d'un part múltiple, s'amplia a 2 setmanes més per cada fill a partir del segon. També és possible que el període pugui disfrutar-se per la mare o també que aquesta faci opció a que l'altre progenitor el gaudeixi, sense perjudici que les primeres 6 setmanes immediatament posteriors al part corresponen a la mare. Cal recordar que en el cas de maternitat el contracte queda en suspensió, és a dir, no s'extingeix el contracte, sinó que el contracte de treball que es tingui en aquell moment es suspèn i es tornarà a reactivar en el moment en què s'acabi la baixa per maternitat.